Señor president, senyories, per l'ambient de la sala pareix que estem assistint al soterrar de Radio Televisió Valenciana. S'acaba una època, després de 28 anys, d'un instrument important, de l'aparador de la nostra autonomia, un instrument significatiu i així va ser creat a favor del valencià, d'un servei públic informatiu, neutral, de qualitat, i també de la nostra indústria audiovisual. Només amb això era justificable, com és justificable, la creació de Radio Televisió Valenciana. Per això jo, com els he dit en comissió, pensava que vostès tindrien l'altura de mires per a demanar perdó per tot el mal que han fet, per l'ús partidista que s'ha fet de Radio Televisió Valenciana i buscar un consens a l'oposició per a millorar allò que no s'ha fet, per a fer una autèntica ràdio, televisió valenciana, pública i de qualitat, com a servei públic i a favor dels sectors productius valencians. No han demanat perdó i vostès empitjoraran un instrument essencial per a la nostra autonomia. Si així com ahir la crisi justificava el senyor president del govern, el senyor Mariano Rajoy, el pitjor atac social que hem patit i després del pitjor social va el democràtic, en retalls democràtics, vostès continuen impassibles a la demanda en la dinàmica de reduir els nostres àmbits i quotes de democràcia en el que són els instruments públics de Radio Televisió Valenciana. Miren vostès, sense anar més lluny, ahir el debat del Congrés dels Diputats, l'únic diputat valencià que va intervindre, l'únic diputat Joan Baldoví de Compromís, no va aparèixer en Radio Televisió Valenciana. Vostès han segrestat Radio Televisió Valenciana per al seu ús partidista i volen continuar perpetuant de forma ja més legal aquest autèntic drama. Aquest ús partidista és el que ens porta al desastre. Nosaltres hem sigut sensibles a la demanda de la plataforma Sí a Radio Televisió Valenciana, la nostra, la declaració de Burjassot, que integra moltíssima gent, que vol una autonomia millor, i dins d'aquesta autonomia millor vol una radiotelevisió pública d'estant des dels guionistes, universitats, professionals, treballadors del comitè d'empresa de Radiotelevisió Valenciana, gent que s'estima la nostra radiotelevisió malgrat la manipulació i l'ús partidista que vostès l'han sotmesa, i aquesta gent vingueren a buscar-nos i a dir-nos que ens posaren d'acord per millorar. I la mà estesa la tenien vostès per millorar el model de radiotelevisió pública valenciana. I vostès no ho han fet. Vostès han deixat d'escoltar el poble, d'escoltar els nostres professionals, a la gent de la indústria audiovisual, als treballadors, als guionistes, a tanta i tantíssima gent que els ha dit per ahir no, i vostès han decidit perpetrar aquest atemptat a la nostra autonomia en forma de radiotelevisió valenciana. I la qüestió és per què ho fan vostès això? Tanta por tenen a la llibertat d'expressió, a la falta de manipulació? Necessiten encara més controlar el mitjà de comunicació? Perquè vostès, els ho dic, no ens poden donar lliçons. Vostès no es poden donar lliçons. Ni lliçons en la gestió de la nostra radiotelevisió valenciana, que no han pagat ni un euro, han avalat i no han amortitzat ni un euro. I per això el desastre dels 1.200 milions d'euros. No són vostès els bons governants. Vostès no saben el que és governar. Podran guanyar eleccions manipulant i usant partidistament la nostra televisió, però no saben el que és governar. Han portat a la quebra a la Generalitat i a la televisió valenciana. No ens poden donar lliçons perquè vostès no han fet cap acord en el sector de l'audiovisual, com sí que han fet altres televisions autonòmiques com la gallega. Vostès no es poden donar lliçons perquè han saquejat la nostra radiotelevisió valenciana, fins i tot utilitzant la presència del papa. La presència del papa. No han tingut esme ni d'utilitzar aquesta presència per a usar els recursos, els limitats de radiotelevisió, per a tirar mà a la butxaca de les arques públiques. I la nostra diputada Mònica els ha demanat que ens passen els comptes i no donen ni un rebut. Però és que, no obstant això, el responsable de recursos humans de Radiotelevisió Valenciana, aquell que es va emborratxar en unes eleccions i diu, vamos a forrar-nos. Pues este senyor, el de recursos humans, és que està en estos moments en un procés penal. En un procés penal per directives de Radiotelevisió Valenciana que l'han acusat de delictes gravíssims. Parlem de Triskel, de l'arraconament dels bons professionals que té Radiotelevisió Valenciana. No ens poden donar lliçons. I ens plantegen ara un projecte de llei que empitjora
el que tenim fins ara? Quina lliçó vos van a donar vostès? I els ho dic, els treballadors no són els culpables, són vostès i els seus directius i les seues majories absolutes les que han portat al desastre a la nostra ràdio i televisió valenciana. I la pregunta és, per què arriben vostès a aquesta decisió? De no millora, de no voler consensuar un text, de no escoltar a la societat civil organitzada. Per què continuen vostès en aquesta actitud d'impassibles a la demanda? Perquè tenen por de la llibertat, perquè tenen por de la neutralitat, perquè tenen por de la professionalitat, perquè volen acabar en la nostra ràdio i televisió pública valenciana. Els he presentat moltes esmenes, no fetes només pel nostre grup parlamentari, sinó fetes per gent que entén i que en sap i que vol la televisió valenciana. Però vostès han acceptat una de les quasi 1.000. I això no és forma de voler consensuar i arribar a acords. El seu text no aprofita. Perquè què va passar? Què va passar? Va passar una cosa molt senzilla, que el pressupost públic, que serà l'únic, els diners públics que paguem tots els ciutadans, se'n van anar a l'externalització en empreses externes que externalitzaran vostès, que adjudicaran aquesta externalització per a continuar cantant noves glòries al Partit Popular. I aquesta és la realitat. Diners públics per a prestar un servei privat i molt privatitzat. Això contempla la llei. Fins i tot els noticiaris. I posen allà una coletilla sempre i qual ho autoritze o no contradiga la llei general. Això és una vergonya. I això ho direm. I s'ha de saber. Fins i tot han tingut la santa barra que amb només en la seva majoria absoluta temporal van a imposar-nos a través del Consell d'Administració la totalitat del Consell d'Administració. Tenen por. Però us dic una cosa, i aquells que es vulguin quedar en els nostres diners a través d'aquestes empreses fiduciàries, que no anem a respectar cap contracte, que els portarem a investigar, que els mirarem en lupa i que ningú se faça l'ànim d'amb els diners públics fer negoci de la manera que vostès volen fer. I els diré per què. Perquè vostès estan sent investigats per la Fiscalia. L'única vegada que hem pogut tindre accés per un conseller independent dels números del Consell d'Administració, i jo estava present, el fiscal en cap diu, ¿así engañaban a los consejeros? Sí, així. Perquè els números que vostès han portat al Consell d'Administració no són els números que han presentat després en el registre mercantil. I això està sent investigat. Encara tenen vostès més. És que són una caixa de sorpreses. Per això us dic que no es van a donar sorpreses i que estarem mirant-los i mirant-los en lupa, encara que ens vulguin apartar del Consell d'Administració. Tinc així l'escrit de Fiscalia i les irregularitats són d'AUPA. Són d'AUPA. No anem a consentir que continuen tirant-li mà a la nostra ràdio i televisió pública. Vostès haurien d'haver vingut així en una altra actitud de demanar perdó, de reconèixer els errors, de dir que no ho tornaran a fer, propòsito d'enmienda, i evitar i passar pàgina als anys tan durs, tan negatius que hem tingut a la nostra autonomia. I aquest és el camí que haurem de fer, però no, venen perquè tenen por, perquè no saben més, perquè són uns inconscients. I un govern responsable, senyor vicepresident, un govern responsable que volguera actuar en exemplaritat i en altura de mires, no aprovaria unilateralment este projecte de llei només amb els vots del Partit Popular, perquè la ràdio i televisió valenciana és de tots i de totes. És el nostre parador, és la nostra mirada als ulls, és un instrument necessari, fonamental per al valencià, que vostès diuen que és una cosa preferente, però si encara no han entès que l'única possibilitat de viabilitat d'una televisió és ocupar un nicho on no tinga competitivitat, i ahí és uno. O els programes que han funcionat, qui són? Encara que els facin productores madrilenyes, fets per bons professionals valencians, però això sí, madrilenyes, perquè tenen que vostès pagar los servicios prestados a Madrid, tenen tortícoles a Madrid. Per tant, és dir, que vostès no estan èticament legitimats per aprovar este projecte de llei amb la seva única majoria cada vegada més reduïda i més esquàlida. No ho poden fer. I aquells que vulguin
beneficiar-se d'esta circumstància, els direm que no anem a respectar ni un contracte fet d'esta manera. No anem a ser els ciutadans els que paguem per a que se beneficien els amiguitos de l'alma. Això s'ha acabat. Si volen vostès, estem atents de parar i encetar un nou camí d'una radiotelevisió valenciana nostra, que la que es pugui sentir orgullosos, de consens, que mira el futur com a servei públic de qualitat, que dona garanties a la nostra llengua i que deixa de ser manipulada per un govern que ja no dona per a més. Eixa és la proposta que els fem. Si no l'accepten, ja saben de què van vostès. Des de luego, un compromís no compten. Gracias, señor Morera.